Bueno, també, com, bueno, com ja sabeu, el casal farà aquest, o sigui, fa un any que funciona com un any poder i mig com a assemblea, i ara amb el local doncs, és un espai que el tenim físic en allà, però és un espai que sempre està intentant amb la defensa de la cultura tot arreu dels Països Catalans, i una mica passant des de la llengua fins als balls tradicionals, fins a tot el que engloba la cultura. Bueno, el casal té un espai físic on també mensualment i tot això té exposicions, té trobades, és un punt de reflexió, de consciència una mica política també, una mica de la situació actual. Pues a promocionar-la sobretot, defensar-la en els moments que s'hagi de defensar-la i apostant-la, portant-la, només actuem aquí a Cardedeu de moment, però sempre estem en el marge i a la xarxa de l'esquerra independentista del Baix Montseny i Vallès. Per tant, ja l'intentem portar una mica més enllà. Bueno, des del casal creiem que són bones, són molt més vull dir, administratives, per dir-ho d'alguna manera, i el nostre seria una mica més en el concepte poder més arriscat a portar idees i formes de fer diferents, no? Sense la institució, que és l'Ajuntament, per exemple. Trobem a faltar més públic divers, això sí que és veritat. O sigui, sempre ens intentem adreçar. Sí que és una cosa més de joves, d'un marge ampli, però trobem a faltar tant gent una mica més jove com gent una mica més gran. Clar, que és degut, segurament també és el mal... És possible la mala publicitat que també a vegades ens costa arribar on volem arribar, però també, vull dir, sí que se'n fan, vull dir, de dinars, d'activitats, el que passa és que són més puntualment, la gent ja la sap que són, el que passa és que ens hem d'obrir tres vegades més del que fem. Bueno, aquí estem treballant i aquest Nadal, vull dir, el volem fer, d'aquí poc sortirà la publicitat del Nadal i està abarcarà des de nens petits de Santió i des de més coses més grans com a cates de vins, vull dir, coses molt més diverses. Això seria bàsicament el nostre gran objectiu, vull dir, quan nosaltres comencem a ser una mica més grans ens agradaria que això que hem començat, o d'alguna manera que nosaltres som una mica l'herència de la Traca, per exemple, més madura poder, I és això, vull dir, és jeràrquic, vull dir, esperem que tant de bo ens treguin d'aquí, d'aquí uns quants anys i ho agafi una altra gent, evidentment. Per aquest Nadal segurs, o sigui, a part dels dies concrets de festivitat, tenim activitats que van correlacionades tot amb tot el Nadal, que agafen gairebé un mes, que és, per exemple, activitats com... Tindríem, aviam, per ordre, seria... El 24 faríem un tio infantil i adult, per exemple, el 25 seria tot el que és brindis amb sorpreses, una mica seguint el ressò, però també agafant els divendres de cada setmana amb activitats de monòlegs, amb màgia i diverses activitats. Bueno, una mica quallar el que és Cardedeu, perquè Cardedeu també és una mica així crític amb aquestes coses i intentem, doncs, és el primer any, intentarem que... El segon hivern, que aviam si això segueix endavant, saps? Jo crec que és com tot, o sigui, com més original siguis i més vulguis abarcar i coses més diferents del que s'està fent, sempre la gent els vendràs i et mirarà amb uns altres ulls. Sortir de la rutina, vaja. No, pel que fa a l'Ajuntament, cal dir que no, sempre ens han facilitat espais i sempre, vull dir... El veïnat, bueno, el veïnat és Cardedeu, és el mateix de sempre, no? Sempre, per petita cosa que facis, una mica es queixen, saps? Per això, bueno, passarà aquí i passarà a tot arreu. Intentarem ampliar fins a mitjans de gener amb diverses activitats com també tas de vins, vull dir, és el que deia, tocar una mica tots els públics.